Em dic Vicenç Pagès Jordà. Des de fa temps m'interessen molt les olors en la literatura i l'any 2018 vam fer un recull que situa precisament les olors en la literatura, que són més aviat olors bones, agradables. I ara acabem de treure també les pudors en la literatura, que és un recull d'olors més aviat desagradables, ordenades per temes. Per exemple, hi ha les pudors que fan algunes ciutats determinades, les pudors que fan les escales de veïns d'algunes ciutats. També hi ha un petit capítol sobre pudors que hi ha gent que li agraden. I finalment hi ha la bibliografia, on, per exemple, també parlo de l'olor que fan alguns dels llibres que hi apareixen, o pudor. Dues olors que podria destacar, o pudors, d'aquest últim llibre, de les pudors en la literatura. Segurament la pudor més gran que hi ha en un llibre és la pudor de catxalot mort, que apareix a Moby Dick, de Herman Melville. I també m'agrada molt el punt de vista de Flush, que és un gos que protagonitza una novel·la de Virginia Woolf, i ell ens recalca que el que nosaltres veiem del món, comparat amb el que olora un gos, és molt poquet. Les pudors en la literatura.